Jo no m'he plantejat fer mai curs socials, m'he plantejat fer curs de supervivents, no? De supervivents socials, si vols dir d'alguna manera. O sigui, gent que té els seus dons que són molt comuns i a través d'aquests dons tira endavant com pot, no? I aquestes són les històries que m'agraden, les històries d'aquest tipus de personatges. Després, evidentment, aquest tipus de personatges estan en un món, no? I aquest món, pues, a vegades és... Bueno, jo crec que la majoria de vegades és cruel amb la vida que desenvolupen, no? Si te sirve de consuelo, yo acabé perdiéndolo todo, ¿vale? Sí que al final acabasteis odiándome todos, pero te aseguro que no fue fácil. Había muchísima deuda, las cuentas no salían. Por más que mirara cómo cuadrar aquello, no había forma alguna. En el cas del corredor, jo el que sí que penso, més que pel fet de que hagi estat vinculat PIMEC a nivell d'històries, perquè ens vam inspirar molt amb històries de gent que ho havia perdut tot i com s'havia de reinventar i tirar endavant amb una segona oportunitat, jo crec que més que això va ser una mica treballar aquests personatges que teníem i amb la casualitat que estem vivint, pues, en les circumstàncies que ens trobem ara mateix, no? Hoy embarcamos para Ibiza. Mi mujer, mi niña y yo. Nada, mañana estamos aquí. Me han dicho que hay un restaurante bueno, lo probaremos. Pim, pam, ir y volver. ¿Y de aquí salen ferries? No, no. Vamos en mi barco. Mira, es aquel de ahí. El más grande. Joder. Yo conocía a los dos actores. Sobretot el Miguel Ángel Jenner. Llavors, en el cas del personatge del Miki, que fa el personatge d'un empresari que ho ha perdut tot i ha caigut a la desgràcia, jo sabia que ell té un perfil que és ideal per fer això. És molt bon actor i té un registre brutal per fer molts tipus de papers, però en aquest jo sabia que ho podia abordar, no? I llavors vaig pensar en ell des d'un bon principi. La seva mirada, la seva gestualitat, la seva veu, m'ho donava tot absolutament del jefe, no? Que és com li diem al Kurt. 1.200 euros al mes. Asegurado y cotizas. Paga doble y mes de vacaciones. Si no aceptas la apuesta, es que eres tonto. O quizá no. Quizá eres el típico cobarde que se ha acostumbrado a vivir en la pena y que no tiene cojones para salir del agujero. Eres de esos. Mira. Yo lo habré perdido todo, ¿vale? Pero todavía tengo dignidad. En el cas de Lluís Altés, jo el vaig conèixer preparant una pel·lícula amb un càsting que estàvem fent aquí amb el Pep Armengol i em va cridar molt l'atenció, perquè era un tio que tenia una energia brutal i me recordo que va fer una improvisació d'executiu agressiu, no? que em va deixar meravellat. Aquella pel·lícula encara no l'hem aconseguit aixecar, però jo em vaig quedar amb el nom de Lluís Altés. I quan va arribar aquest curt, vaig pensar en ell. Vaig dir, jo necessito un actor com ell, perquè buscàvem aquest perfil, no? d'algú que tingui una doble cara, no? Que pugui ser un gran cabron, no? Per dir-ho d'alguna manera, i que alhora també tingui una humanitat forta. Què? No se acuerda de mi, ¿verdad? Jo tinc la sort, de moment, de poder fer molts assajos. M'agrada molt la faceta interpretativa i m'agrada molt treballar amb els actors. Penso que és la clau de la teva història, per molt bon guió que tu tinguis, si no està ben interpretat, doncs allò cau, no? Com un castell de sorra. I en el cas del corredor vam fer, em sembla, 7 o 8 assajos intensos i va servir de cara a que després n'és molt fluid el rodatge. I ho vam agrair tots, especialment l'equip tècnic, que no havia de fer tantes tomes, no? O sigui que va anar perfecte. La familiaritat i l'amistat entre l'equip amb el que treballes és important. I acció! En el cas del corredor, ens estem trobant que a territori espanyol funciona,
però està funcionant molt, molt bé a nivell internacional. Almenys hem començat amb molta força, no? Començant com a millor cura europeu a Valladolid, després això va estar a la Semincia, a Clermont-Ferrand, hem estat a Austràlia, ara pròximament estrenarem als Estats Units, la qual cosa ens fa molta il·lusió. Ens estem trobant que el tema que tractàvem al corredor està causant furor a nivell internacional i això ens agrada, el tema de la segona oportunitat, no? Del second chance, no? que parlàvem abans, i això ens fa sentir molt bé, no? perquè jo crec que és la diferència amb l'altre curt. L'altre curt, que era la història de sempre, jo crec que era una història una mica més blanca. Aquesta profunditza una mica més amb el dolor que poden sentir els personatges sotmesos a una situació tan brutal com la que definim. I precisament en els temps que corren hi ha molta gent que se sent identificada. No? Vale, aprovechable, venga, vamos. És molt difícil arribar a estar nominat a un premi de cinema europeu. Arriben pocs curts, vale? Nacionals, és difícil perquè has de guanyar un festival que tingui aquesta categoria de millor curt europeu i hi ha un número limitat acreditat per l'Acadèmia de Cinema, igual que passa amb els Oscars, exactament igual. Llavors nosaltres vam tindre la sort de guanyar la Seminci, el millor curt europeu, i això ens ha permès estar nominats, que això es farà, començarem campanya després d'estiu, és el desembre a Berlín, i anar entre aquests nominats a veure si ens emportem el European Film Award. Jo crec que el curtmetratge no és el trampolí. O sigui, jo al principi creia que sí. Saps els esgraons, no? Fins a arribar al trampolí, doncs pot ser un d'aquests esgraons, però no és el trampolí. I això m'ha arribat arrel d'experiència, vull dir, perquè bueno, jo amb aquest són 7 curtmetratges en cinema, més tants que havíem fet en altres formats i una mica més amateurs que havíem fet al principi, però bueno, si tu no et mous, no et trucarà, o bueno, potser sí, però no és el més habitual que et truqui algú i et digui: ostres, tu has estat el que has guanyat el premi tal, el festival de tal, del millor curtmetratge? Doncs jo vull fer una pel·lícula amb tu. No, o sigui, tu has de tindre la teva història, has de moure't, has de fer els contactes, has de saber que saps rodar, et hem mostrat, perdona, no? Silencio, por favor. Sonido. Vibración, 2 metros a la derecha. Ignacio, estás en plano, fuera de ahí. No, sí, ¿qué pasa? És que és un gènere en si mateix, o sigui, tu no, hi ha molta gent que fa curtmetratges i, bueno, i quan passa a fer la pel·lícula pues no se li dona tan bé, i al revés. Bueno, un curt té la seva estructura, té les seves eines de treball i, evidentment, és molt comú aquestes eines amb el llargmetratge, però, bueno, és un gènere, o sigui, i l'has de valorar i saber treballar com a tal. Jo crec que quan més educació hi hagi, més conscients siguem d'aquest suport necessari i més indústria es pugui generar i més estima tinguem a la cultura que es desenvolupa aquí, crec que aquestes subvencions les anirem deixant perquè es generarà indústria. I un cop generada indústria, evidentment serà molt més fàcil aixecar pel·lícules, aixecar curtmetratges, etc. Però tot això ha de tenir el seu mercat, i llavors en base a aquesta educació hem de millorar el mercat i l'espectador ha de ser conscient de que fem alguna cosa molt, molt bonic que es diu cinema, que dona molta feina, que dona molts impostos, que, bueno, que està contribuint a fer país. Vinga.